a un altre peu. Hola amb el cap. Hola amb el culet. Hola amb tot el cos. Els maestros no estan saludant, eh? Hola! Ah, molt bé. Ara sí que podem començar. I, clar, he vingut així a contar contes. I tinc un conte superxulo. Un conte que me sé de memòria, perquè tinc una memòria impressionant. Tu pots acompanyar-me amb un poquet de musiqueta, per favor? Sí? Va, perfecte. Ai, que nervis! Comencem. N'hi havia...